8 de marzo. La Raquel era el comunicado que ha hecho la sesión sindical de la CGT. Aunque este acto es un acto que está convocado por el comité de empresa. Pero bueno, solo hay un comunicado para leer. Ja hem arribat al Dia Internacional de les Dones Treballadores, dia que any rere any continua sent actualitat perquè continuem tenint motius per lluitar. I hem de començar parlant del que sempre diem de manera incansable. Ho diem cada dia amb insistència. Les dones que sostenim el món, que continuem fent els càrrecs majoritàriament de la cura dels grans i dels petits, que mantenim una doble jornada laboral, continuem patint també una doble escala salarial i una doble opressió per ser dones i treballadores, que afavoreix la pobresa i el risc d'exclusió. La ineficàcia de l'anomenada conciliació familiar, les dificultats reals amb les que es troben les cuidadores principals per poder realitzar aquestes dobles tasques i la precarització permanent del sector clarament feminitzat són només uns exemples. Les dones patim agressions masclistes a la feina, a casa, als carrers. Patim una pressió estètica que pretén tractar-nos com a mer objecte decoratiu, sense deixar marge a la diferència, a l'autenticitat, a la lliure elecció de la nostra sexualitat. Les dones continuem realitzant les tasques de cura sense que siguin ni repartides ni valorades. Més del 85% de les reduccions de jornada i més del 90% de les excedències per cura de familiars són de dones. No hi ha repartiment de la feina ni de la riquesa que es genera, que és molta. I nosaltres farem el món es para. Com cada any, hem assistit a infinitat d'exemples concrets que ens fan sortir al carrer al diari, lluitar els nostres llocs de treball, els col·lectius on militem i els espais íntims. I arriba un moment que en tenim prou, que n'estem ben fartes, que ens cal fer. I sí, hem assistit a un any de mobilitzacions contra les violències de gènere, també contra la feminització de la pobresa i de la precarietat. Estem rememorant constantment els motius pels quals es celebra aquesta data, l'autoorganització de les dones treballadores com tantes vegades hem fet, per a revolucionar i revolucionar-se, la pràctica de l'acció directa i l'autogestió, així com la ingovernabilitat de les nostres àvies, treballadores feministes organitzades. Tornem-hi, com van fer les nostres companyes ahir, abans d'ahir, el segle passat i al llarg de tota la història. Calen encara més dones que no estiguem pendents de quina serà la propera llei que ens decepcionarà, que no estiguem mirant quina serà la propera mancança institucional que ens farà mal. Volem mirar molt més enllà de tot això i volem mirar les nostres companyes, sense emmirallar-nos en discursos tèrits que ens desmobilitzen i ens allunyen de la nostra revolució, la de transformar els treballs, transformar les formes verticals de relació, transformar el món sencer. No ens valen trossets del pastís. No és que no vulguem les molles, és que volem canviar la recepta. I aquesta només es podrà canviar des de les que patim el matrimoni feroge entre el capitalisme i el patriarcat. I volem una nova recepta per a seguir sent ingovernables, desobeients i desafiants, perquè només des de nosaltres podrem fer el món totalment nou, amb la llibertat i la vida al centre. Visca la lluita feminista! Visca! Visca el 8 de març! Visca! De la Plaza Imperial Tárraco que convoca la plataforma del 8 de marzo. Esperemos que asistamos todos los que queráis y podamos. Sí, también, y ahora otra cosa que seguramente acabará la manifestación, todas las castelleras que paran también, que ven si ya han entrado para el 2 de marzo, son muy importante a una mica bien.